aquesta taula i li agrairem que ens dirigeixi algunes paraules. Bé, bona nit a tothom. A mi em costarà entrar avui, perquè amb aquest ambient que hi ha aquí, aquesta magnífica sala de la Plana de l'Om i amb aquesta quantitat de manresans que han vingut avui, la veritat és que no sé exactament si haig de fer una cloenda protocolària institucional o m'haig d'afegir la festa que ells dos han sabut portar amb mà mestra i que el Josep Maria Descals ha aconseguit doncs amb aquests diàlegs que semblaven del Banc de Sabadell, han sabut trobar el tempo adequat, però sí que